Bé, comencem amb aquesta activitat clàssica, que és la de la carrera de cabells. Bàsicament és llançar dos daus i tens 12 cabells i llavors amb la suma dels daus, el número que surti és el cabell que es mourà. Es mourà, és com els cabells de la fira, aquells que es van movent així, doncs mourà X passos i el primer que arriba a la meta doncs és el que guanya. Però el primer que farem serà preparar una mica l'escenari. L'escenari el que volem és posar aquí posarem els 12 números i llavors farem unes pistes. Això, si després voleu ampliar i que en comptes de les fletxetes també siguin camells de veritat i us entreteniu a posar-li un número a sobre de cada camell, doncs també pot quedar molt xulo i aquesta part es la podem saltar. He preferit fer aquesta part perquè té una mica de matemàtiques, perquè bàsicament el que farem serà a partir d'aquestes coordenades, les coordenades Y van des del 180 fins al menys 180, de manera que si jo divideixo en 12 pistes, resulta que han de tenir un gruix de 30 cadascuna. Llavors, el primer que farem serà escriure els números de cada pista. Llavors, netegem. Fem el llapis, això és per si, perquè després el posarem a baix. Anem a reinicialitzar tot, moviment, apunta als 90. El nostre De fet, aquest objecte el deixarem perquè serà el que faci totes les feines de llançar els daus, de cridar els camells, d'escriure el guanyador. Si voleu, mira, el primer que podem fer és dir-li principal. Llavors, aquest el que farà serà va en una posició, la X, recordeu que també va menys 240 al 240, i la Y la posarem al 160 perquè el que volem és que quedi a mitja alçada. Vale? Si cada pista, cada gruix és de 30, doncs la meitat estaria a 15. Si 80 menys 15, vale? Ens donaria 165, però després per assaig i error veus que queda millor fer el 160. En fem el 160, llavors li posarem un bloc que se sol dir el for, que per igual a un número fins a un altre ho fa seguit. No hi ha manies, eh? Tot això que es fa amb el for també es pot fer amb el repeat, amb el repeteix, i llavors vas augmentant la variable, però aquí aquest no és ni de definir la variable ni res, llavors el trobo com una mica més pràctic. Eh? De 1 fins a 12, perquè volem posar els 12 números. El primer que faig és assignar a la X i assignarem el menys 240. Posem al principi de l'esquerra de tots i ja ho tenim, perquè com que anirem saltant, ens anirem movent. Llavors, aquesta eina superxula de Snap, que és la escriu. Què vull que escriguis? Vull que escriguis el número. Per tant, allà, fixeu-vos, agafo aquí, arrossego, pam, de mida 30, això també aneu provant a veure quina mida queda més bé. Això que te fa és per igual a 1, me'n vaig aquí, a la posició 160, que és on estava, dibuixaré un 1. Després la Y, no? La I, perdó, passa a ser 2, i va fent. Llavors, un cop he dibuixat el primer número, el que vull és sumar, vull baixar 30 cap a baix. Com que he de baixar 30, doncs li sumo menys 30. Llavors no hi ha el bloc restant. Si vols el botó dret, sabeu que el botó dret fa moltes coses, bloc similar, però no, tinc el suma, l'assigna, però no tinc el resta. Bàsicament el que fem és sumar menys 30. Què farà això? Doncs provem-ho. Clico, perfecte, de l'1 al 12. Ja tinc els números posats. Bé, després voldríem dibuixar les pistes. Les pistes bàsicament seran unes ratlles aquí, que bàsicament l'objecte aquest es mourà. Ara sí que l'anirem fent de 30 en 30 i tirarem una línia, caminarà 240 baixant el llapis i llavors tornarà a l'altra pujant el llapis, perquè si no aquí veuríem una ziga-zaga, no? Que ve d'aquí cap aquí i farem una ziga-zaga. No ho volem. Per tant, fem un més, menys 240, 155, i sí que com que fa el mateix tota l'estona i no necessito una variable
que vagi controlant, però no ha d'anar augmentant la variable. Faig un repeteix 11 vegades, perquè hi ha 11 línies, de fet. La dalt, no, si començo a partir d'aquí sota. Vale? L'última és la de sota de l'11. Assigno el valor. Assigno el valor. Menys 240 a la X, per tant, me'n torno cap aquí. I què faré? Baixo el llapis. Camino. Mouta. Quants passos vull que vagi fins al final? 480. Si estic al menys 240 i he d'anar al 240, me'n mou 480 passos. I perquè no faci la siga-zaga, el que faig és pujar llapis. Quan ja he dibuixat la primera, moviment, sumo menys 30. Menys 30 a Y, i això el que farà serà baixar el següent escaló i fer malament. Provem-ho. Ah, ja tinc les línies. No? Sempre es poden ajustar una mica més, però ja estarà. Llavors, com que això, tot això és vull dir que és molt de codi total per preparar l'escenari. Es fa a l'inici i ja està, i no el tornes a veure mai més. Per tant, per netejar una mica el programa, el que farem és tot això, ho posarem a dins d'un bloc. Com que aquest bloc dibuixa coses en l'escenari, doncs, té més, no? Té pinta de fer-ho com si fos un llapis. Me'n vaig aquí, creo un bloc. El bloc es diu dibuix escenari. Serà una comanda, no li he passat cap variable ni res. En un moment donat, si haguessin més camells, li podria posar un paràmetre, i si en comptes de 12 són 6 o són 8, doncs, bueno, recalcularia a partir de quants, no? Quantes pistes vols. En aquest cas, el deixarem fix a 12. Llavors, fixeu-vos, agafo tot això, i el noto cap a dins. I ara ja tinc un bloc que me dibuixarà l'escenari. D'acord. Fixeu-vos que el tinc aquí. Llavors, si jo agafo... Quan es premi la bandera, doncs m'ha dibuixat l'escenari. Fins i tot va un pèl més ràpid, perquè sempre que estan encapsulats els programes, executa una mica més ràpid. Si voleu, doncs ara podria ser interessant, edito, podria ser interessant fer aquest bloc. Fixeu-vos que aquest bloc diu executa de cop. Què fa aquest bloc? Aquest bloc el que fa és tot això que fa seqüencial, que al principi és xulo veure com fa de l'1 al 12, llavors fa les línies. Vale, sí, és molt xulo, però jo el que vull és que pam, me dibuixi ràpid a l'escenari. Doncs el que dic és que executi de cop tot això. Anem a veure l'efecte que fa. Pam, bueno, no l'hem vist. Crec que ho ha fet de cop, fixeu-vos. M'apareix. Però en realitat s'està currant a l'escenari. Bé, doncs ja tinc l'escenari posat. Llavors vaig a definir els daus. Els daus és una cosa molt, molt senzilla. Ja insisteixo que aquesta pràctica és com l'esquelet del que hauria de ser el final. Als alumnes se'ls dona la pauta bàsica. Mira, per així el funcionament és jo tiro els daus, sumo i vaig a cridar els camells. El camell que rebi el seu número es mou. I aquell camell ha arribat al final, que moltes vegades es pot posar, podríeu posar aquí una meta d'un color i diu que estàs tocant aquell color, o en aquest cas o estàs tocant un objecte que serà la meta. En aquest cas hem fet per coordenades, perquè ja que estem practicant les coordenades, doncs ho farem així. Llavors definirem una variable, que es dirà suma, apareix aquí, si voleu posar-la així gran i apartar-la una mica. Fixeu-vos que intencionadament la poso a la pista del camell número 1. Quan tires dos daus, doncs fas la suma, camell número 1 no surt, no es mourà mai. I us preguntaré, bueno, i per què ho poses? Bé, doncs ho poso perquè us faríeu creus dels alumnes que diuen, ah, jo no, que és el meu número preferit. O que és el número 1, doncs és el millor cavall, no? I llavors te'l trien. I quan has fet dues tirades,
ja veuen que llavors aixequen la mà, puc canviar? Ho sento, has triat l'1, t'ha fet molta il·lusió, ara estarà mort i em fa amb l'1. Bé, és interessant en cursos de primària així, doncs parlar dels esdeveniments segurs, dels esdeveniments impossibles, i aquí ja veuen, bueno, treure un 1, bueno, és un esdeveniment, no el trauràs mai, però com a esdeveniment el pots posar. Llavors tenim la variable suma, i el primer que farem és aquesta variable suma, i volem doncs, la suma dels dos daus. He dit abans que un dau és dau cúbic, és això, nombrats entre 1 i 6. Veureu que amb l'Arnau que tirant monedes i podeu tirar daus i podeu fer-ho tan fantàstic i tan real com vulgueu, eh? Però insisteixo que aquesta pràctica és austera, no volem, no estem buscant això, busquem, sí, sí que volem que al final hi hagi un daus, hi hagi so i que són xulo, però vull que ho facin els alumnes. O sigui que no només hi ha la part de programació, sinó que també estem valorant una part de creativitat. Llavors, aquest necessito dos daus, botó dret, duplico, ja tinc els dos daus, què vull fer? Els vull sumar. El bloc de suma, això és important, eh? Que moltes vegades agafem aquest aquí, llavors, veieu, és el que vull posar aquí, doncs, res, ho agafeu per la punta, clac, agafeu per la punta i clac. Agafeu per la punta, clac. Fixeu-vos que ja tinc assignar la suma a aquest valor. No? I ara podria anar executant 6, 3, 6, 7, 10, 6. Vale? Espereu l'1 us ho dirà, ja us ho dic ara. Molt bé. Llavors el que volem és enviar a tots el valor que ha sortit. Envio als camells, ells, que ha sortit un, no? Ha sortit el 7. Per tant, això és, potser no sé si s'havia vist encara en cap moment, són els missatges. Quan jo m'ho vull comunicar amb altres objectes que estan en l'escenari o que estan aquí en aquest lloc, doncs clar, jo no puc. I com li dic a aquell que faci això? Doncs envies un missatge. En anglès és broadcasting, doncs envies a tots un missatge. Aquí el missatge, bueno, jo podria posar, el normal és fas un missatge a nou i llavors dius, va, el missatge no envia-ho tots 1, perquè m'ha sortit un 1. Llavors fem un condicional. Si me surt un 1, perdó, si me surt un 2, envio a tothom el 2. Si me surt un 3, envio a tothom un 3. I llavors hauria de fer com 12, 11 missatges per enviar perquè ho facin. I llavors els camells rebrien. Si has rebut, si t'ha cridat a tu, si has dit 7, doncs me sento al·ludit i canvio. Això, bueno, per fer-ho més senzill, vaig a fer una cosa. Vaig enviar a tots un missatge que es diu pues, go, per exemple. El missatge diu, ei, camineu. I llavors, el primer que farà el camell és, a veure, el dau, clar, el dau aquest suma, és una variable global, que s'anomena. Global vol dir que tots els objectes poden accedir, la poden veure. Per tant, quan jo digui go, estic dient als camells, ei, he llançat un dau, mira a veure quin valor tens. Llavors, el camell, el primer que farà serà, a veure, és un 3, i jo sóc el 3, ei, vaig a caminar, i camino. No? O sigui que aquest, a grosso modo, seria això. Ara vaig a crear un camell. Perquè el camell, vinc aquí, per exemple, si duplico, m'agafarà tot això. Vale? Doncs no, jo el que vull és afegir un nou objecte. Pam, me'l canvio de color i dic camell. No creo els 12 camells ara mateix. Crearé un, el carregaré amb tot el software, amb tot el programari que li cal, tots els blocs que calgui, i després clonaré. Llavors, com clono, de fet no es diu clonar, es diu duplicar. Quan els duplico, doncs ja tindré el mateix programa a tots. Hi ha una altra manera de passar programes entre objectes. Per exemple, si jo ara aquest estic al principal i volgués això replicar-lo a tots els meus objectes, si jo l'agafo, l'arrossego, fixeu-vos, si el deixo anar a sobre de l'objecte camell, quan jo entro a camell, ja tinc una còpia. Per tant,
es pot anar traslladant codi d'una a l'altra sense cap problema. Però bueno, hauria d'arrossegar el codi en els altres 12. Bé, el més fàcil, estic aquí en el camell i vaig a programar el SEO i llavors ho aplico. Bé, què ha de fer el camell? Bueno, el primer que ha de fer és fixar-vos que aquí també posaré una bandera verda. No passa res per tenir moltes banderes verdes. Quan jo tinc diverses banderes verdes, el que fa és executar en paral·lel. Per tant, el que vull és que quan inicia el joc, aquest camell, el primer que faci és anar-se al seu lloc. Aquest serà el camell número 1. Ja veureu per què no li poso l'1. Serà el camell número 1. Llavors, aquest camell hauria d'anar al seu lloc. Mires al seu lloc, al menys 200. Clar, normalment vaig al 240, com ara, perquè repitjaria el número. Jo vull que es vegi el número. I la Y és 165. Ara sí que els poso el que havien calculat. Si això és 30, això és 15, per tant, em vaig aquí al mig de l'1. Puc provar, a veure si el veig. Puc anar a provar. Bé, se'n va aquí. Sembla que està massa a prop de l'1. Bé, aquí en comptes del 1.200, li poso el 1.190. I, bé, ja el tinc una mica més retirat. Encara està massa amunt, això ja aneu afinant i no passa res. Llavors el que faré serà fixar el color del llapis, un color camel, no? Un color camel, no sé, un marró. Bé, posem com un color camel i fixa la mida. Doncs aquí fixa la mida del llapis. Volem que vagi escrivint, volem que vagi escrivint perquè faci com una mena de diagrama de barres. Si aneu provant, el 15 està bé. El 15 és el mateix. Les pistes són de 30, doncs faig de 15. I si ara pinto, ara fixeu-vos el que fa. Vaig a fer que es mogui una mica. Vaig a fer que es mogui 10 passos. Perdó. Si no baixo el llapis, ja ho farà. Baixo el llapis i faig que es mogui. Fixeu-vos què em fa. Està mogut 15 passos. Estava aquí, o sigui, estava aquí, està mogut 15 passos, però clar, sí que m'ha pintat, però m'ha pintat amb la punta. M'agradaria que deixés com una mena d'estela. Fixeu-vos el que fa. Faig una neteja. Es mou i m'escriu amb la punta. Bé, això té solució. Jo me vaig aquí a sobre del vestit, aquí a sobre de la tortuga, el tot dret, i un llapis. Què vols? Que pinti amb la punta o que pinti amb la part del mig? No, amb la part del mig. Fixeu-vos que es retira una mica. Llavors, quan executo, veieu, ja m'he deixat l'estela al darrere. Ara, això també m'ho ha mogut tot una mica, perquè el que ha fet ha sigut desplaçar-se i, bueno, doncs, te pinto amb la part del mig, però me desplaço una mica. Fixeu-vos que ja jo me moc. Jo me moc 10 passos, va deixant una estela, és com si es cremés a la sorra, no? Ara sí que és el que vull. Torno a l'inici, el tinc aquí. En algun moment, per exemple, aquí ho podrem dir neteja, perquè me vaig netejant de totes aquestes proves que jo vaig fent. Molt bé. Està caminant. Llavors, no m'agrada que estigui aquí, m'agrada que estigui al menys 1.300. Trec això, li trec això. I ja ho tinc aquí. Encara m'he netejat. Vale? Si el voleu aquí, per exemple, si el poseu aquí, perquè si no, després amb el 10 o el 12, si el poseu més cap aquí, repitjarà el número. És a dir, que quan inicialitzi, això és la inicialització que fa el camell, que és posar-se a lloc, posar-se al seu lloc. Molt bé. Llavors, quan rebi, quan m'he de moure? Quan s'hagi fet un llançament. Quan s'ha fet un llançament? Doncs quan l'objecte principal em digui go, moure. Jo me'n vaig aquí a control i diu quan rebi go,
Podria dir quan rebi qualsevol missatge, però després, si volguessin fer un missatge per dir qui és el guanyador i tal, doncs s'equivocaria, no? I quan rebi gou, què faig? Vaig a baixar el llapis, perquè vull recordar que vull deixar l'estela, vull pintar. Baixa el llapis. Sí. Primer que fa, el que us deia, no? Vaig a preguntar si sóc jo, si m'ha tocat a mi moure'm. Recordeu que estem en el camí número 1. O sigui que per molt, tota aquesta programació no servirà per res, però és fàcilment modificable, perquè si després, en comptes de tirar els dos daus, tiro un, doncs serà tan fàcil com treure aquest d'aquí i tirar un dau i fer simulacions. Per tant, si deixem la programació, doncs deixem-la simètrica, deixem-lo tot ben programat, que després és fàcilment modificable. Baixo un llapis, el primer que faig és pregunto si la suma és igual a 1. Si la suma és igual a 1, o sigui, m'ha tocat, no moc. Moc-te 30 passos, per exemple. Això dels 30 passos no us heu de passar, perquè a vegades els alumnes es mouen 5 passos per donar-li més expectació a la carrera, però acaba avorrint. Perquè, clar, si has de fer 480 passos de 5 en 5 o de 10 en 10, està bé que s'hagin de fer moltes tirades per veure, no? Perquè la freqüència absoluta tendeix a la probabilitat. Tampoc pots fer que arribin en 3 tirades, perquè llavors podria arribar qualsevol dels 12, qualsevol dels 11. Per tant, bueno, una ampliació podria ser que en un moment donat demanessis com de ràpid vols que sigui la carrera, quantes tirades vols, i llavors divideixis el 480 entre el número de tirades i així. Però bé, deixem-ho en 30, ja insisteixo que serà... Per tant, això ja estaria. Això ja es va movent. I la carrera, ara li posarem alguna coseta més, però que es moguin els camells quan li toca el seu número, ja està, seria això. El que passa és que abans de fer els clons, pensem si volem que faci alguna cosa més aquest camell. O si volem que detecti si ha guanyat o no. Llavors, com detecto si ha guanyat? Us posarem un altre sí. Sí. Clar, jo vull, com sé jo si està a la coordenada Y, si és més gran o és més petit, si ha arribat al final, no? Doncs, si la posició X, això és, fixeu-vos que m'està dient que estic a menys 200, la posició X. Podem agafar la posició X d'aquí o podem agafar l'atributs, que això tenim els sensors. Això és un d'allò, atributs. Aquest atribut és qualsevol cosa associada a un objecte. Un atribut pot ser els veïns d'aquest objecte, no té cap veí. Pot ser els clons que tingui aquest objecte. Pot ser els vestits que té aquest objecte, si és temporal, l'amplada d'aquest objecte. Fixeu-vos, si vull calcular, si vull controlar com és d'ample, doncs no agafaré i miraré quants píxels té. Jo ho faig així i em diu que és de 60 píxels aquesta amplada. I entre altres, doncs podria posar el centre en X. Fixeu-vos que el centre en X i la posició X m'està donant el mateix. En els apunts he fet servir l'atribut, perquè és interessant veure l'atribut, però podria simplificar posant la posició X. Em agafa la posició Y. Què vull? Vull que si la posició X és més gran... Aquí podríem fer per veure quina posició estic. I si voleu veure, en el moment en què la punta toca, bueno, són 240, hem vist que té uns 60 d'amplada, però també els alumnes el que faran serà, doncs, bueno, movent de 10 en 10, pa, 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 pam, mira a veure més o menys quan toca. Bueno, podríem dir que aquí ha guanyat, o si vols, ara sí, ara has superat la meta. Llavors miro aquí i veig que estava a 220. Doncs si és més gran que 220, vol dir que he guanyat. I ara aquí hi ha diverses maneres de dir que he guanyat. Bueno, el primer que farem és que dirà he guanyat. Digues
He guanyat, va? Durant 2 segons, doncs molt bé, he guanyat. Però després, per exemple, m'agradaria que dir-li al senyor, al programa principal, dir, que he guanyat, no tiris més, o atura-ho tot, o alguna cosa així. Vale? Ho puc fer amb un missatge. Vale? Podria dir, envia tots, o envia a l'objecte principal, perquè jo he d'enviar missatges jo podria enviar a tothom el missatge o li podria enviar go a aquí, al principal. Per tant, aquest missatge només li dic al senyor principal. El senyor principal, quan rep, llavors aturo el joc o sigui, jo vindria aquí, li dic, si reps, atura-ho, pues, ho aturo tot. No enviaria go. El que enviaria és, per exemple, guanyador. Vale? Envia guanyador i aquest senyor, quan rep un guanyador, quan diu, si rep guanyador, què faig? Us podríem dir un autograu tot i s'ha acabat el joc. També podríem dir que dibuixés el senyor, no? L'objecte principal, vull que dibuixi al mig de la pantalla, ha guanyat el camell número tal. Com ho fem això? Doncs hauria d'anar en una posició que em doni, que pugui escriure. Almenys 200 per la X i en el 0, al mig. I que vull que escrigui. Escriu, que vull que escrigui un eix que uneixes, doncs, guanyat el número. I ara aquí, quin número ha guanyat? Doncs el tenim a suma. Tota l'estona, si guanya, o sigui, si s'acaba de moure el camell número 9, la suma val 9, doncs ha guanyat el 9. I que la gràcia és que en aquesta suma estem controlant a cada moment el que hi ha. Fixeu-vos que aquí és un error que també pot passar. Aquí no deixo cap espai. No? Ha guanyat el número, pam, i m'enganxarà directament el número. Doncs aquí hem de deixar l'espai. Vale? Em sembla que ja havia deixat un. Bueno, igual. I si hi havia un espai, fixeu-vos que surten uns puntets perquè quedi clar que en són espais. De mida 12, bueno, doncs de mida 30. I ja ho sé, ho trobeu tots. Això funcionaria. Quan aquest estigués aquí i la posició, no? Si ara faig així, ara faré que la posició sigui... Ara vaig augmentant jo així a mà, sempre per debugar, no? Per provar el codi. No m'ho ha fet. Ah, perquè no està... No ha rebut go. No ha tirat. Aquest. Vale, ara sí. Envia aquí un go. Però clar, aquest no ha rebut perquè no s'ha mogut. Per tant, no ha fet això. Això ho posés aquí. Va, ja ho testejarem després. No passa res. Bé, llavors, el que deia és que això ja funciona. Jo l'envio al guanyador principal, i quan rep guanyador fa això. Però això el que vull és que estalviar-me un missatge. Estalviar-me un missatge. Llavors, aquest codi li passaré al camell número 1. Ja el tinc aquí. L'he arrossegat. Llavors, el que vull és que, en comptes d'enviar això, clar, si vaig a aquest, si li dic que ho faci aquest, serà aquest camell, que se m'anirà aquí al mig i me pintarà. No, no, jo vull que això ho faci el principal, que és el que s'ocorre tot, el que s'encarrega de tot. Llavors, hi ha un bloc superxulo, que també que no té Scratch, que és el digues a principal que faci
tot això. Per tant, no estic executant jo, estic dient, ei, fes-me això. Per tant, el que faràs, el principal, se'n va allà al mig, escriu i ho atura. Per tant, si he guanyat, ho dirà i li dirà que ho atura tot. Aquest atura tot és opcional, perquè quan estàs jugant amb els alumnes i veuen que ha guanyat el 8, ai, però si haguessin fet unes altres tirades, clar, si ho atures tot, no, no, és que no es pot, no? També ho deixarem sense l'atura tot. De manera que, vale, que ha guanyat, però pot continuar tirant. Ja pot continuar tirant. De moment això només està fent una llançada, eh? D'acord? Llavors, bueno, ho deixem així. Ara sí, ara la programació... Ara, pujo el llapis perquè quan es moguin no arrosseguin el rastre. Quan jo comenci i els camells se'n vagin al seu lloc, que no deixin el rastre. Per tant, un cop ja han baixat i tot això, direm que, perdó, direm que puja el llapis. Ara sí, aquesta és la programació que pràcticament la mateixa haurà de tenir tots els camells. Ara anem a duplicar els camells. Ara fixeu-vos, ara vindrà el per què li he dit camell. Perquè jo ara botó dret, duplica, camell 2. Fixeu-vos que ja me diu, o sigui, per defecte me poso un 2 així entre parèntesis, cap problema. Duplica, fixeu-vos que dins de cada camell ja tinc la mateixa programació. Tinc 3, duplica, perdó. He fet un clon, eh? No m'interessa, vull duplicar. En pràctiques més endavant ja farem clons. Duplica, tinc 7, tinc 8, tinc 9, 10, 11 i 12. I ara fixeu-vos que el camell número 1 s'havia de moure si diu 1. El camell número 2 s'ha de moure si diu 2. I, a més, el camell número 2 no vull que estigui en el 165. El camell número 2 vull que estigui en un altre coordenades. Llavors, simplement, és anar posant, anar restant 30. Així es vaig baixant. La següent no estarà en el 165, estarà en el 135. I el camell número 3 estarà... Això serà, si surt un 3, i no és el 135, i el 105. Així, doncs, anem fent. Ja faig com els cuiners, que tallo el vídeo i després ja estarà tot preparat i traient al forn. Bé, ja tenim tots els canals ben configurats. Al final, va ser reajustat una mica. El primer estava a 170, per tant, ho vaig baixant, 170, 140, 110... 80, 50, vaig restant 30 cada vegada fins a arribar al 1160. I aquí, bueno, anem posant. En el principal, doncs, vull que quan fa una tirada, doncs, o quan jo faig un clic en l'escenari, el problema de fer el clic en l'escenari és que després, si estàs fent proves i fas un clic sense voler, vale, doncs, pots fer una tirada sense voler. Bueno, llavors, el que faré serà el control, i dic, quan la tecla espai es premi, doncs, què fa? Doncs, fa la suma i envia tots go. Tant si comencem, jo apreto l'espai, fem tirada. Ja hem vist que la tecla espai, la captura a vegades es passa. Si jo deixo la tecla espai apretada, doncs va fent. Va fent tirades. Potser és una mica lent, podríem controlar el nombre de tirades, eh? Fem, fixeu-vos, fem la prova, esperem que guanyi el 7, com sempre, perquè si calculem les probabilitats, però no té per què. Us està emocionant. El 6, el 3, el 7, el 6, el 6 ha guanyat. I ara, fixeu-vos, ha guanyat el número 6. Ja està. Ara aquí, si jo poso l'atura-ho tot, ja està, se podria aturar tot. Però a vegades els alumnes diuen, bueno, si la propera és el 3, perquè el 3 és molt raro que hagi sortit, i el 3 no ha guanyat per una tirada, doncs, bueno, fixeu-vos que ara ha guanyat una altra.
Ha guanyat el 7, eh? Es matxaca aquí. Ara ha guanyat un altre, o sigui que... Va, ja. Té gràcia de deixar-lo així, eh? Per tant, aquí, doncs el mateix. Si per fer les ampliacions que de les quals parlem, si poses un botonet o si en comptes de la tecla espai, el que fas és, no ho sé, si en comptes de, de la tecla espai, no faig la tecla avall, doncs què fa? Per exemple, pots fer un repeat, repeteix 10 vegades. Això. Bueno, això podria tornar a duplicar aquí. És a dir, si toco l'espai, tornem. Si toco l'espai, va un a un. Si toco la fletxa avall, automàtic, me fa 10 tirades. Oh, mira, 10 més. Pam, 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 pam. Aquest el perill de que potser quan arribi el primer es troba a mig. Eh? I llavors, ja veureu, si no hi ha cap delay, te dirà la suma, no? Te dirà que ha guanyat el 7, però com que ja he tornat a tirar perquè no m'he esperat, perquè els estic fent així a saco, doncs te pot dir que ha guanyat el següent número. I això és el que pot passar. Fixeu-vos que està a punt de guanyar el 5. Encara no. Això. Fixeu-vos, ha guanyat el 5, però clar, com que estic fent 10 tirades, ara me posarà l'11, perquè recordeu que diu guanyador número el que tinc a la suma. No estic controlant aquests delays. No? Per tant, si voleu ampliar per aquest cantó, doncs possiblement haureu de solucionar algun d'aquests problemes. I res més. Fins aquí la pràctica dels camells.